Sentiu bé, no? Bona tarda. Bueno, gràcies al Boli per aquesta iniciativa. Suposo que són moments complexos i ens hem d'ajudar entre tots. Estem en un canvi de paradigma. Bueno, vull presentar Crani. Crani és un projecte editorial que té molt a veure amb que jo he estat molt vinculat des de sempre al meu treball amb les arts gràfiques, com a artista. Sempre em presento com a artista i editor. És una cosa que m'interessa molt, realitzar el material d'alguna manera, gràficament, per configurar un llibre o una edició. I sempre dic que a tota la meva generació amb qui jo m'he relacionat, quan m'estava formant, eren dissenyadors gràfics. I això va fer que aquest interès cap a les arts gràfiques i el disseny i l'edició i els llibres ens fos molt important. No? I després d'haver fet una... haver tingut una petita experiència gràfica amb l'Àlex Gifreu, que és un dissenyador de Figueres, que vam crear una editorial que es deia Cru, al cap d'uns anys jo vaig ascendir d'aquesta editorial i vaig crear Crani. Crani és un projecte que està configurat per dos dissenyadors gràfics i jo, Jesús Novillo i Carolina Trevo, que són de Figueres també, i són dissenyadors gràfics i hem estudiat junts. I la part aquesta més que una mica que feia com de consell i d'altre, és l'aportació al projecte. No? I bé, a darrere tenia una imatge de l'última cosa que hem fet Crani, que és un taller d'edició que s'ha fet a Barcelona, això se'n parlaré. Però bueno, Crani neix una mica a partir de que jo demano reiterativament treballar amb dissenyadors gràfics i treballo sobre aquests dos dissenyadors i fem algunes edicions conjuntament i ens plantegem com a grup doncs, fer una editorial per editar obres no, que existeixin només en format llibre d'altres artistes. Ens interessava molt aquest concepte, sobretot, no? Una obra d'art que existeixi només en format edició o llibre. No? I bueno, vam començar a fer la col·lecció de Crani, que són tres llibres, i els tres primers llibres que vam fer doncs, és aquest, El final de la imaginació, que vam repetir de Nim Juncà, El portany robot de Pere Noguera, que és un llibre que curiosament en Pere ja havia fet als anys finals dels 70, principis dels 80, i nosaltres el primer que vam fer va ser doncs, convidar-lo que finalment veiés la llum, no? Que tenia fet, ja, imposat. Ja. I aquest llibre de Rubén Grillo, que és un artista jove, que vam coincidir a Barcelona fa molts anys i era un artista que estava fent una volada molt important a nivell internacional, on vam tenir el plaer de poder fer el primer llibre. I això és la col·lecció de Crani, que és una col·lecció que s'ha estroncat també una mica pel tema de la crisi, perquè aquest tipus de llibre doncs, és un llibre que té molt poca sortida. No hi ha una cultura en aquest país encara per aquest tipus de producte. I bueno, ara estem en una fase doncs, de replantejament, de què fem, i per això tota aquesta cosa dels tallers. I fora de col·lecció, us hem acreditat altres llibres. Per exemple, aquest de la Mare Blava de Benjamin, que és un llibre que vam fer amb la Lluïsa del Canal. O aquest d'Un dels punts, que és un llibre que vam fer amb la Maria del Montbonic, que és una artista molt jove. L'Isabel és una artista també de Castell Fruit de la Roca, aquí. Jo sempre he pogut treballar amb artistes més o menys del meu àmbit local i també treballar amb gent que està, doncs, a un nivell més de Catalunya i ara ens agradaria més treballar també amb algun artista més internacional. Aquesta era la idea. I llavors, clar, jo com a artista també he anat editant dins de la mateixa editorial, que doncs, alguns llibres potser el més important és aquest, l'Antonio Diògenes, que es va fer coincidint amb l'exposició que feia el Pilboi. I aquest és el nostre, fins ara el nostre hit, el llibre que s'ha venut més i el llibre que ha tingut més diguéssim, de repercussió a nivell de càrrega més, no? Ha tingut més bona crítica, diguem-ne.
I a partir d'aquest llibre, nosaltres que vam fa un any, ens conviden a fer un taller, i vam anomenar-lo taller d'anatomia de Diògenes, partíem d'aquesta experiència de fer aquest llibre on jo compilava tota una sèrie de treballs d'adolescència que no havien vist mai la llum, i veien la llum exclusivament en aquest llibre. Hi havia uns textos també, vaig escriure un assaig sobre aquesta idea d'anar guardant coses, compilant aquesta maleta, no?, de negatius que anem traslladant de casa en casa, d'aquests objectes que no podem fer cosa. I a partir d'aquest llibre, doncs, que vaig pensar, doncs, volia fer aquest taller. Un taller que va. Que agrada molt, no? Em van convidar a fer... Em van convidar a fer un taller que és un taller molt particular perquè és la primera vegada a Catalunya que es fa un taller on els alumnes... És un taller per construir un llibre, una edició, on els alumnes pagaven una petita quantitat, no sé si eren 200 i alguna euros, però sortien del taller havent editat el llibre, realment. Ells treballaven, hi havia tota una part primer, que és aquesta estima que veiem, de conceptualització, que és un llibre, parlant de la necessitat o no de fer edicions avui en dia, el que està passant una mica en el món de l'art contemporani, que sembla que els artistes tenen com aquesta necessitat de publicar i d'editar. I, o sigui, hi havia aquesta part més de conceptualització. Després passaven a un segon estadi on feien realment l'edició, i els alumnes podien treballar amb tipus de plom, tipus de composar les planxes a la impremta, a l'automàtica, que és una impremta autogestionada. Aquí, a Barcelona, és una impremta que estava a punt de desaparèixer, i un grup de dissenyadors doncs, la van agafar, la van reflotar, i ara s'estan fent tota una sèrie d'experiències i de treballs dins de la impremta, doncs ara hem sigut un projecte més dins d'aquesta dinàmica, i tot aquest projecte estava coordinat per Múltiples, que és una editorial que fa distribució de llibres, exclusivament de llibres d'artista, aquí i de tot el món. No? I que bueno, el projecte va ser molt interessant. Nosaltres ara, com a editorial, el fet de tota aquesta part de docència ens ha canviat moltes dinàmiques de treball. I, bueno, és molt enriquidor, perquè en un moment on sembla que res és possible, doncs aquestes coses que es van construint a partir d'anar juntant petits esforços i dinàmiques de la meva de cadascú, doncs, del seu àmbit, hem volgut construir aquesta, que és l'última edició. Tenia anatomia Diògenes, cada alumne tenia la seva doble pàgina, i bé, després us va passar perquè feu un fullegeu, i és una edició molt simple, molt econòmica, però, insisteixo, els participants doncs, tenien doncs, la doble ben gratificant, no? Perquè estaves en un taller on es parlava de tot això, i un debat constant, però també es construïa el que quedava. No? Ens sembla molt interessant. És a dir, nosaltres sempre des de l'editorial, i amb això acabo, hem defensat el paper, hem defensat el llibre com a format. No? Sabem que hi ha altres sortides, sabem que el món digital, l'internet i les taules, etcètera, ofereixen una nova dimensió de tot això, però ens entossudim a seguir fent llibres d'una forma clàssica, creiem que creiem amb l'olor de fa el paper, amb la textura, la tipografia impresa, amb el color de la tinta, amb els manipulats, etc. No? Creiem una sèrie d'eines que sempre han estat clàssiques, no? de les gràfiques, i creiem que són molt importants, i creiem que es poden encara explicar moltes coses com a artistes en llibres. I queda bé. 5 minuts.